La caça l'associem a una pràctica masculina, però des de fa temps a Catalunya hi ha un grup de dones que competeixen a un gran nivell i demostren que no hi ha cap diferència de gènere en aquesta pràctica esportiva. En qualsevol modalitat, jo penso que el que s'ha de fer és provar-ho. O sigui, les coses s'han de provar, has d'anar al camp, si vas amb el teu pare que ho practica, el teu amic, el teu company, el teu oncle, i veure la sensació que tens, per mi, és aquesta d'estar en la natura, amb els gossos, i si realment doncs, veus que t'agrada, i llavors arriba l'afició, i un cop tens aquesta afició ja no la pots deixar... davant. La veritat és que costa molt l'adiestrament dels gossos, que és el que més disfrutes, no? Quan tens un gos petit i a poc es va fent gran i tu el vas adiestrant en ajuda, per supost, de professionals, i veus com mantens la evolució d'este gos i te dona molta satisfacció. Veure des de fora és molt fàcil, una vegada estàs a dintre és complicat, els nervis, tot. Però bueno, és molt maco. És la satisfacció d'anar un dia al camp amb la natura, acompanyant el meu home, però evidentment estem caçant tots dos la mà, ella fent la seva mà i jo la meva, i passar un dia en el camp i disfrutar de la natura i els gossos. Per mi això és el que més em fa disfrutar. Ens cuiden molt. Com són poques noies, les poques que hi ha, doncs, les cuiden molt. I aquest any vaig començar i la veritat és que cada vegada m'agrada més. És una cosa increïble, que animo a totes les dones a fer-ho. A les noies que s'animen, a totes. Que s'animen, que ho proven, que vagin en gent pues, que siguin xaladors, que els ensenyen, i segur que quan ho proven s'enganxen.